Buen día, Peñita guapa. Yeah. Què passa, com estàs? Benvingut o benvinguda a un nou vídeo del meu canal. Soc el Vázquez, per si no ens coneixem. Què tal, com estàs? Doncs mira, jo prou cansat, perquè ara mateix tot just acaba de... Encara no ha sortit el sol, però ja cada vegada hi ha més llum. Acabo d'arribar de Barcelona. Això és la continuació del vlog d'ahir, perquè m'he estirat al llit una estona, no podia dormir, i he decidit, doncs, preparar-me un esmorzar. En el cas d'avui, ui, que fosc estem, són unes fajitas amb gall dindi i formatge. No sé si això és una manera de començar el dia o és una excusa per adormir-me amb la panxa plena, perquè tinc molta son però no puc dormir. Potser és culpa d'això. Doncs m'acabo de demanar un cafè. Podria ser. Doncs no he pogut dormir gens. Al final m'he pres un cafè i comencem el dia de gestions, d'aquelles que tant us agraden. Primer, un paquet. Després, la Marceria. Després, el Mercadona. I així és la meva vida en bucle. El paquet no s'entrega, eh? Dilluns al matí està tancat. La següent parada, la Marceria. Hola. Propera parada, esmolar el ganivet del pernil, que això ja no talla. Som-hi, propera parada, Mercadona. Tinc la sensació que està quedant un bloc una miqueta estrany, perquè he fet una migdiada molt i molt llarga, he roncat com un animal, tenia molta son acumulada i gràcies al cafè aquest del matí doncs no he pogut dormir tot el matí. I bueno, com que ens quedaven algunes gestions per fer, doncs hem anat a fer les gestions ara a la tarda, són 5:45 de la tarda, i acabo de deixar el paquet, anem a recollir el ganivet d'abans, tornem al Mercadona perquè abans no hem comprat aigua, hem anat caminant i ara hem de comprar aigua i ja anem a casa als suegris i ja està, poc més. Serà avui un dia sí una mica estrany, però per mi també ha sigut un dia una miqueta estrany perquè necessitava dormir, bàsicament per això. Veig amb un ganivet pel carrer, però la gent no s'espanta, no ho entenc. Mira l'ombra. Bé, ja se'ns fa de nit. El plan d'avui, d'ara de la tarda, és editar una miqueta, perquè tinc el vídeo d'avui acumulat, que surt a 8:45, i són... Bueno, tinc 2 hores i mitja. I hauria de gravar una veu en off. Això és el que em fa una miqueta de pal, perquè si no estic a casa així tranquil, no... Bueno, ja saps què passa, no? Que se senten sorolls i aquestes coses. Estic agobiat, perquè mira, sento que he perdut el dia dormint, cosa totalment necessària, eh? Però no he fet tot el que havia de fer. Fa fresqueta, sembla que arriba l'hivern i és el moment de sopar sopa. Amb fideus. Ah, no, amb pinyons. Nova temporada de The Manifest. La primera part. No sé per què ho fan amb dues parts, però suposo que és per mantenir el hype, no? Eh? Per donar intriga, hype. Per tenir-nos enganxats aquí a xupar la sèrie aquesta, que jo ja estava fart de veure-la, però clar, ara hem de menjar-nos una temporada més perquè l'acaben de treure i sí o sí hem de saber què passa, a veure si... Bueno, no dic res, que després em direu que faig spoilers. Acaba de millorar el plan, però 100%, eh?
Amb crispetes sempre millora tot, inclús aquests blocs, si vols, et recomano que et facis crispetes, et posis una llista de reproducció i els vegis tots, així del tirón, pam, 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 pam. Això, bueno, jo guanyo minuts de visualització, que també em vindrà bé. Per cert, saps què em vindria bé? Que et subscriguis al canal. Gràcies per ser-hi aquí un dia més i ens veiem demà amb una aventura nova. El bloc d'avui una miqueta estrany, però és que de debò que no podia més. Necessitava dormir, descansar, sí o sí. Res més. Fins demà. Adéu-siau. Bona nit.